Pantalons bossuts, piercing que el narro estès al cap, i el casal fomenta com canviar les coses. Abandona la ruïna que li aporta el seu sofà, sap aprofitar el màxim de les hores. Ella hippie tendra no es ve a cap concert d'esca, només té temps per a pensar que la rescate. A canviar sa enginyeria per aprendre català, pregonar sa llibertat de tot un poble. El creu al mirades, però mai no s'han atrevit a canviar alguns versets i unes caselles. Ella espera perquè arribi una data especial i ha pensat que el 9 d'octubre és entranyable. Sepulcral silenci i respecte enamorat a uns extrems de radicals del dictaminer. Però via algunes normes per no creure en majestat, perquè continuant igual no poden viure. I sols volen fugir de la misèria d'una hipnòtica condemna capital. I la coherència els ensenya l'alternativa tan boisa per no seguir el camí dels afectats. Sant Agustí comença a manifestar un senyal perquè creu en un país lliure, però no pot evitar alçar la vista per cercar aquella criatura que el seu cor ocupa. Ella no ha dormit 3 nits pensant que vull veure, s'ha arreglat més que mai en la seva vida. I a nit va escriure una nota sense aconseguir signar, amb desig perquè sospite qui l'estima. Muix serangues i càntics per clamar, cara al terra perquè la nit és llarga, i refugiats de la resta i repassa amb ansietat una història que siga com la somiada. Fins a nit i aigua caldes ja s'està, embullada no troba la vergonya, i l'abriga amb la senyera ja suborna l'obscuritat per confessar-li que el seu cor fa temps que és d'ella, per confessar-li que el seu cor fa temps que és d'ella, per confessar-li que el seu cor fa temps que és d'ella. Marta Penalba, Joan Perales, moltíssimes gràcies, de veritat.